Jo, arrel d'una operació que vam fer el 2001, em eh, van treure la matriu i tot va, el meu cos va fer una revolució, diríem. Va començar a venir a la menopàusia molt aviat i em eh, vaig començar a trobar molt cansada. Un dels símptomes que tenia era un cansament terrible. Així que eh, vaig anar a la cardiologia perquè em pensava que era cardiologia i el cardiòleg em va dir que podria fer una visita amb els antecedents que tenia al digestiu. Vaig arribar al digestiu el 2004-2005 i em van fer una ecografia. En aquesta ecografia es veu que tinc el fetge gras. Els meus símptomes van ser... Ben bé no vaig notar els símptomes al principi. O sigui, va ser arrel d'un seguiment d'analítiques. Llavors, a, a partir d'aquestes analítiques, doncs sí que vaig començar a centrar-me en quin, quins símptomes podia tindre per associar amb, el, amb l'enfermetat. No? Cap al 2017, a principis del 2017, aquest metge em diu que fem una fibroscan. I jo li dic, que doncs pues estupend, no? Em programen per, per fer una fibroscan cap allà al setembre i quan arribo per fer-me-la, eh, porto, com en aquella època no se'n fan tantes, i és una mútua, eh, porto les analítiques i tot el que el metge m'ha donat, i allí decideixen que jo no sóc una persona per fer-me una fibroscan, que jo puc tindre una F1, una F2, que és un una mica... una mica malalt, però que no, que no té per què tindre res. Torno al metge i dic, escolta, que no me l'han volgut fer. Diu, bueno, però com és l'any que ve, això ja hi haurà més hospitals i ja te la faran. Però com jo soc molt nerviosa i quan me poso una cosa al cap que tinc que fer-la, la tinc que fer, vaig a un hospital pagant la prova he decidit fer-me-la, doncs me la faig. I vaig tan tranquil·la, és el 20 d'octubre, jo p, estic supertranquil·la, i em fan la fibroscan i el metge que me l'està fent em diu t'he de donar la mala notícia. que tinc una F1 o F2, diu no. Tens F4 amb serrosis. El diagnòstic va ser, eh, després de fer una analítica amb el meu cap, o sigui, amb el meu, amb, amb el meu metge de capçalera, juntament que va coincidir amb un control de, de salut amb, amb la meva empresa, doncs tots dos em van recomanar doncs, anar a fer un control de, a l'hepatòleg. No? I bé, a l'hepatòleg les proves que em va fer, va, va fer, em va fer una analítica més, més precisa, em va fer, se'm va fer una ecografia, i el resultat de l'analítica, l'ecografia i, i, i tota la informació que tenien és quan se't va diagnosticar doncs, una cirrosi compensada. Em van dir que és el moment just que estàvem al punt de, de, de bé, si no deixava de veure alcohol, doncs, aquesta cirrosi doncs, es descompensava. I a partir d'aquí, doncs, que a, a, controlant aquesta cirrosi compensada, doncs, es podia viure molts anys de vida pues, amb una qualitat de vida acceptable. Entre l'Hospital Clínic hi ha ja amb el doctor Pere Giner i des d'aquell moment estic amb el seu grup. No hi ha tractament, és el que em diu, no tenim cap tractament, haurem d'anar vigilant, tenim la santa sort que ets una persona que no beu alcohol ni cap cosa que pot accelerar-ho, però a partir d'ara eh, ets una malalta de serroses i si comencem amb descompensacions acabaràs amb trasplant. Bàsicament és tallar en sec el consum d'alcohol i des del minut 1 i a partir d'aquí pues, seguir una sèrie de recomanacions amb no? el seguiment i el control que, que comporta l'enfermetat. El fet de deixar l'alcohol pues, ha comportat també a nivell social pues, fer una sèrie de canvis, una sèrie de canvis. No... Quan acabes de treballar no vas a aprendre alguna cosa. si vas a aprendre alguna cosa, és molt ràpid, o sigui, canvies una sèrie d'hàbits. Estàs més a casa, diguéssim, també, no? Parteixes més a casa. A una persona que li acaben de dir que té serroses, no la deixaria de tindre la importància de lo que li acaben de dir. No es pot dir, no passa res, perquè sí que passa. Hi ha que eh, la marcarà durant tota la seva vida. Però sí que li diria que les coses han canviat molt, que l'única cosa que té que fer és no fer mals vicis. Creixer l'alcohol, claríssim. Eh, ja ni que te la diagnostiquin. És que des del moment... Des del moment que n'abuses ja no... no...